La dansa el que em permet i que me n'he adonat després de dedicar-me molts anys és que a diferència de la paraula, del text, la dansa et permet suggerir, et permet parlar amb l'abstracció, et permet no ser concret, et permet, d'alguna manera, les paraules no arriben on arriben les imatges. Una imatge, per se, parla de vegades molt més, quan diuen una imagen vale más que 1000 palabras, la dansa jo crec que s'acomoda molt bé ahí, perquè la dansa és una imatge en moviment, la dansa no parla. La dansa és un cos en moviment, amb un espai, en un temps, amb una qualitat, amb una música, amb un objecte, i allò fa que l'espectador o la persona que mira pugui tindre reflexions individuals. No hi ha una resposta única. Hi ha una llibertat d'interpretació cap al que estàs mirant que la dansa, com un estat líquid, fa que cada espectador veja una cosa diferent. No? Per això jo em sento molt còmode ahí. Jo, que també he estudiat teatre i dramatúrgia i que saps com organitzar un espectacle aristotèlic i ortodox on has de fer una introducció, un nucli i un desenllaç, amb personatges, amb protagonistes, amb antagonistes, amb una trama. La dansa em dona la capacitat d'obrir molt el marc, trencar una mica el que està establert i aconseguir que l'espectador entre en un paisatge, no que entre a una història, sinó que entre a un paisatge, on no sap com mirar, no sap a qui ha de mirar i no sap què ha d'entendre, perquè entendre és un verb enemic del que faig. La dansa no necessita ser entesa, necessita ser sentida. La dansa t'atravessa, et fa viatjar, et fa volar, t'emociona o no, però no t'està explicant res, sinó que et porta a un estat. Jo penso que el públic d'alguna manera va agafat de la mà del present i del temps que vivim. No? Ara mateix vivim un temps convuls, un temps que va molt ràpid, que va molt de pressa i que no tothom és capaç d'assimilar ni assolir intel·lectual ni emocionalment tot el que està passant. No? Evidentment hi ha espectadors que els agrada les coses com s'han fet sempre i que normalment és una vessant o una condició política també. En canvi, la gent jove o la gent més jove, en canvi està més oberta a lo nou, a allò que els sorprèn, allò que no té res a veure amb un pensament estàtic, sinó amb les coses que avancen i que canvien. No? Tot el que canvia està viu, el canvi és vida i el que no canvia està mort. Evidentment, jo crec que la política i la cultura van agafades de la mà i hem d'intentar que la cultura i que l'art no s'agafi massa bé de ningú pensament polític i al mateix temps que siga de tots. No? Fer art és fer política d'alguna manera, però no podem pensar que el partit o que la política de torn condiciona quin és l'art i la cultura del present. No. En general ens refugiem en les creacions que fem. No? Diguem que és com una espècie per a un creient la religió. L'art té la capacitat d'evadir-te i, a mi, en el meu cas, permetre'm pensar que altra realitat és possible. No és que jo no visca en aquesta realitat amb tu, sinó jo estic aquí, així connectat amb tu, però la creació, la capacitat d'imaginar un altre món, de pensar en un espectacle, fa que jo pugui estar creant o somiant o projectant un ideari, un imaginari en altre lloc. No? I jo crec que això ens salva. No? Deia un escriptor francès, Michel Houellebecq, que menys mal que existeix l'art i ens permet no conformar-se amb la vida, perquè la vida és una, però l'art que et permet és intentar trobar altres realitats i altres vides. No? Jo crec que això és fonamental. Conformar-se amb una única realitat crec que és perillós. La mancança de creativitat és perillosa perquè fa que tu no siguis capaç d'imaginar altra cosa que la que ja està. Els que tenim imaginació i els que creem som capaços de pensar que on un veu un mur, l'altre veu una porta. I jo crec que això és molt bonic. Jo crec que actualment hi ha moltes maneres de ser director i de crear. La meva en concret passa per intentar assimilar i equilibrar des del vestuari, l'escenografia, la música, el moviment, la imatge que genera l'espectacle i m'agrada estar pendent de tot. Treballo amb el meu equip, colze amb colze, i intento estar controlant tot el que passa. I, evidentment, el procés de creació
té un misteri, i és que cada peça és diferent i tu pots trobar-te amb una idea que pensaves que seria una cosa i durant el procés acaba esdevenint una altra, no? Jo crec que és bonic saber rodejar-te d'un equip que sàpiga escoltar-te, que sàpiga d'alguna manera traduir el que tu tens al cap amb una cosa física, no? Perquè jo treballo amb una idea, però aquesta idea s'ha d'aterrar, no? Que diem, baixar les idees. I jo treballo amb el meu equip des de ja fa bastants anys i és molt bonic veure com ja ens entenem, parlem el mateix llenguatge. Jo no només em dedico a crear la coreografia, evidentment la coreografia és una part més de l'espectacle, però jo penso en una cosa molt més transversal, tot és fonamental. Sempre s'ha dit que un gran artista no és un bon docent, no? I jo no sé si és veritat. Jo, com a artista, més que docent, el que m'agrada de l'estudi o de l'aula o de compartir amb la gent jove, amb els nous creadors, és participar o compartir la meva experiència, com jo visc el procés de creació, com jo visc aquest sofriment que és crear, perquè és algo molt bonic d'apassionar-te amb el que estàs fent i compartir-ho amb la gent i explicar-los com ho vius, parlar-los de la teva trajectòria, parlar-los de la teva manera de crear cada espectacle. És part de docència, és part d'un exercici pedagògic i generós, no? M'agrada molt pensar que les noves generacions, d'alguna manera, caminen sobre una terra ferma que els creadors actuals i els creadors del passat han deixat, no? Jo, que tinc 42 anys, puc fer el que estic fent gràcies a que altres creadors abans meu hagin obert portes i hagin transcendit una mica el seu temps. Evidentment, qui va molt a pressa i qui obri portes abans de temps ha d'esperar a llocs incòmodes, perquè la societat no està preparada per a tot, no? I això és bonic, no? Veure que avançar-se o que anticipar-se o que transgredir el que està establert et porta a una zona insegura, però al mateix temps fonamental. La veritat és que quan va arribar el Premi Nacional de Dansa jo anava a complir 31 anys, en tenia 30 en aquell moment, jo soc d'octubre, i la veritat és que em va sorprendre molt, no? Jo estava fent les coses ben fetes, però com molts altres tenim una trajectòria bastant sòlida per a tenir 30 anys, i havia viatjat ja per mig món, i és un premi que arriba en un moment vital de creixement, no de maduració. Jo no era l'home que sóc ara, jo era un xiquet que jugava a inventar i a crear amb la innocència pròpia d'algú que té 30 anys, que ja no és un xiquet, però que en el món de les arts o en el món de la creació estàs començant. Eres una persona tendra, és una persona jove, és una persona insegura, però aquesta frescura també és atractiva, perquè et fa ser únic, et fa ser especial, et fa ser diferent, i ser estrany en un món de l'art és sempre una cosa benvinguda. I aquest premi arriba com una injecció de motor i de gasolina i d'energia que després m'ha acompanyat fins a rebre altres premis, altres reconeixements que han arribat més tard, que han sigut més orgànics. Aquell va ser com molt, no prematur, però va ser com uau, que fort, i ara després ja estableixes una mica les peces del camí o de la construcció que vas fent i ja entens ben bé qui eres i on estàs. Jo soc dels creadors i crec que un creador evidentment ha d'estar compromès amb el seu temps i amb un posicionament polític. Per a mi és fonamental, i no es tracta no només de dir el que penses, sinó de com tu t'informes, et documentes i tens una opinió. Per a mi tenir una opinió en el món de l'art relacionat amb el món polític, social, econòmic, és fonamental. Jo crec que un creador no pot estar al marge. Jo puc estar al marge amb el meu estudi, quan jo creo i tal, però jo estic al mateix temps arrelat i connectat amb el que està passant. Tinc una opinió sobre el que està passant a Gaza, tinc una opinió sobre el que està passant als Estats Units, tinc una opinió sobre el que està passant a Ucrània, sobre el que està passant aquí en Espanya amb l'habitatge, tinc una opinió sobre tot, i evidentment amb les meves creacions jo no ho manifesto directament, però el meu pensament està allà. L'art no canvia les persones, però sí que canvia el pensament, i el pensament canvia les persones. I jo crec que un art ha de parlar del seu temps. Quan em diuen no fas el ballet del Llac dels Cignes, el faria si sóc capaç d'adaptar-lo al present en el que visc. Recentment he fet Romeo i Julieta, i evidentment he hagut de fer una adaptació d'aquella història de Shakespeare, perquè per a mi no tenia cap sentit anar-me'n a la Verona d'aquell moment, no? Jo volia portar la història al present, o quan ha fet La Bella Dorment. És el mateix, és intentar com agafar les històries d'abans, les històries de sempre, els clàssics, i portar-los al present i veure com dialoguen. Això és fonamental. Sent que la dansa m'ha donat molt,
El teatre m'ha donat molt, fer òpera també m'ha donat molt, és un camí que està obrint-se ara davant meu, comencem a fer òperes i a crear direcció d'escena per òpera, col·laborar amb el cinema, amb Carlos Marquès Marcet, amb Polvo Serán, amb clips amb la Maria Arnal, o sigui, hi ha coses que estan ahí, que m'agraden, no? La veritat és que quan estàs dintre de la creació, tot va girant al teu voltant i no tanques cap porta, no? M'agrada la fotografia, m'agrada el cinema, m'agrada la literatura, m'agrada la dansa, soc molt consumidor d'arts escèniques, d'arts performàtiques, d'arts plàstiques especialment, m'agrada molt la pintura, i jo no estic tancada a res, no? El que necessite i el que és un aprenentatge que et portarà tota la vida és a intentar assimilar i digerir com gestionar la teva energia, la teva creativitat, no? Perquè el mercat, el món, Europa, sempre vol més de tu, no? Exigeix molt dels artistes i tots volen creacions i estrenes i algo nou a dir, no? I els artistes estem ahí com marxantes de tota una onada de velocitat i de progrés que hem de servir. I els artistes han de saber dir que no i saber dir com, quan sí, quan no, de quina manera. I aquí a Espanya, a Barcelona, on jo visc, s'han de millorar moltes coses, la condició del ballarí, l'estatut de l'artista, hi ha moltes coses que s'han de replantejar i de millorar, no? I jo crec que no només el creador és algú que ha d'estar creant i creant, també has d'estar mirant a veure què pots donar-li al món per a millorar-lo.